Compartim la premissa bàsica sobre la que es basteix la moció. Alguns dels acords semblen bé intencionats, construïts en positiu, si els agaféssim segurament de forma aïllada, però les primeres frases sobre les que basteix l'argumentari són per nosaltres completament falses, mancades de qualsevol rigor científic o sociològic i tenen un cert punt d'atemptat a un dret que és el divorci. No? El divorci es va aconseguir l'any 81, és un dret civil i com a tal no entenem que hi hagi absolutament cap tipus d'acció pública per minimitzar-lo ni reduir-lo. No ens sembla que s'hagi de posar en cap categoria com a una cosa que s'ha d'evitar, perquè ens sembla que el que s'ha d'evitar és que la gent ho passi malament. Llavors, en tant que els matrimonis són voluntaris, els divorcis ho han de ser també. Vostès li carreguen doncs, tota una càrrega negativa, que no la veiem ni la compartim en absolut, i en diuen desintegració familiar. També no donen això doncs, cap xifra, no donen cap estudi, no donen cap tipus de dada que recolzi aquesta idea tan antiga, que la desintegració familiar és dolenta per si. I tampoc recolzen de cap mena de manera la separació que fan en què els nens pateixen amb la desintegració familiar, cosa que tampoc no està demostrat en absolut. El que els nens necessiten és un entorn on se'ls estimi, on se'ls cuidi, on se'ls guardi dels perills i on se'ls doni les necessitats que això. Ens sembla una moció d'antes, en diuen, i votarem en contra absolutament. Una última qüestió metafísica. Què és una família i quins objectius té com a tal? Perquè vostès parlen dels objectius de la família, de generar espais com perquè una família pugui desenvolupar els objectius. Jo crec que les famílies que vostè coneix i les que conec jo tenim objectius molt diferents. Votarem en contra.